Bé, bon dia a tots i totes. En primer lloc, agrair la invitació al Departament, del Centre d'Estudis Jurídics i concretament de la Iolanda, doncs que fa uns mesos, no, quan estàveu planificant aquestes jornades, em vas oferir la possibilitat de venir i la veritat és que és un honor, un plaer per nosaltres poder participar en aquestes jornades, no, que al final tenen un objectiu de reflexió sobre el que és la millora de la gestió, no, i la qualitat en aquest sentit en l'administració de justícia. També crec que a nosaltres ens agrada poder venir també com a empresa privada, no? Al final tots els que esteu aquí, no se sent bé? Ara? Me l'apropo més, eh? Val. Bueno, més o menys sí que m'heu seguit, no? No, comentava que per nosaltres també és un plaer poder participar, no? Nosaltres som una empresa de consultoria, no sé fins a quin punt esteu familiaritzats, no, amb el que és la consultoria, però concretament tenim una part de l'equip que ens dediquem al sector públic, no? I el nostre objectiu al final és poder donar suport a les administracions i contribuir a la seva transformació, especialment des de la perspectiva de com es gestiona, no? I com s'organitza internament l'administració, en aquest cas l'administració de justícia. Abans de començar, de fet, potser pels qui no esteu familiaritzats amb el que és la consultoria, un consultor, no? A mi sempre m'agrada començar amb una analogia, no? del que som o del que fem, perquè moltes vegades som uns desconeguts, no, en el mercat, i de fet som uns incompresos, no? Els meus pares no acaben d'entendre, ni els meus avis, què és el que fem nosaltres, no? Nosaltres ens paguen uns diners per què, no? I en aquest sentit l'administració licita serveis de consultoria i ens contracta per què, no? Jo acostumo a utilitzar una analogia d'una altra professió que normalment s'entén més, que és la del metge, no? Tots més o menys sabem el que fa un metge, no? Doncs a nosaltres, els consultors, ens agrada explicar, nosaltres som una espècie de metges, no? Però metges d'organitzacions públiques i privades, no? Per què ens considerem metges d'organitzacions? Doncs bàsicament perquè seguim un procés similar, no? El que fa un metge respecte a un pacient. Nosaltres ens contracten, no, amb la idea, en primer lloc, de diagnosticar des d'una forma externa independent la realitat d'una determinada administració, no? Que potser en algun cas necessita d'algú no viciat, no? No immers en la realitat del dia a dia de l'administració, que tingui la capacitat de, amb ulls crítics, identificar problemàtiques, no? I proposar solucions. Però el primer pas és el diagnòstic, no? I és on treballem nosaltres, no? En poc temps, ens fem la immersió dintre dels equips de treball, no? Entrevistem a molta gent, no? I intentem identificar on estan les problemàtiques o els potencials de millora, no? Tal com fa un metge quan agafa un pacient, no? Intenta veure de quina malaltia, no, pateix, o quina és la malaltia que concretament té, no? Aquest és el primer pas. Després fem una cosa que és el tractament, no? Una vegada hem diagnosticat quina és la malaltia o quin és el potencial de millora, en aquest cas de l'administració, definim un tractament conjuntament amb l'administració, no? Que aquest tema és important. Un bon consultor és aquell que té capacitat de construir una solució juntament amb la gent que hi viu, no? I que gestiona aquells processos o aquella organització en el seu dia a dia. I la tercera, no? si ens deixen, a vegades també podem acompanyar a l'organització, en aquest cas, en la implementació de la solució o el tractament que en aquest sentit recomanem. Això és una mica el que fem els consultors i és una explicació prèvia, no? Perquè els qui a vegades, no, dubten de la nostra professió, del que fem, doncs intentem seguir aquests passos i fer-ho correctament i sobretot incorporant la visió al final del qui està en el dia a dia en el servei, no? De qui té el ciutadà davant, no? Podent ajudar en aquest sentit, no? Dit això, la meva explicació va orientada bàsicament a dos conceptes, no? Que són l'avaluació i la millora contínua, val? De fet, una no pot existir sense l'altra, no? No podem tenir millora contínua si no avaluem, si no tenim capacitat, no, de tractar dades i veure el rendiment, no? I la situació de l'administració, en aquest cas la de justícia, i al revés, no? És a dir, no puc tenir millora contínua sense avaluació, no puc tenir avaluació sense millora contínua. És a dir, jo avaluo no per tenir unes dades, no? I poder-les reportar a qui sigui, sinó que avaluo amb el sentit de poder veure on puc millorar, no? I quines solucions hi puc aplicar, val? Llavors, la meva xerrada bàsicament va orientada a aquests dos conceptes.
amb una introducció, no, que és el concepte de si aquest concepte, no, de la millora contínua és aplicable a l'administració de justícia. Nosaltres hem fet projectes per a altres administracions públiques incorporant aquesta filosofia, no, i aquest procés de la millora contínua. I la primera pregunta que ens fèiem és, bueno, i això és possible a l'administració de justícia, sabent les especificitats, no, i les particularitats que té? Doncs per poder respondre, primer hauríem de fer, de fet, el mètode del consultor, no? Hauríem de diagnosticar la realitat de l'administració de justícia, no? Nosaltres, com a agent extern, no, també com a ciutadà, que en alguns casos hem estat usuaris, no, de la pròpia administració de justícia, identifiquem algunes problemàtiques, no, que de fet el Xavier moltes d'elles ja les ha comentat, i les ha comentat millor que jo, amb dades, no? Coses que, no es pot, que en aquest sentit no es poden refutar. Identifiquem el tema dels processos, ja n'hem parlat, no? Són processos farragosos, complexos, si a la pròpia administració pública ja ho són, no? En l'àmbit de l'administració de justícia encara representen més complexitat. Això va associat a temps de tramitació llargs, no? On a més no li posem les coses fàcils al ciutadà pel que fa al llenguatge, no? El propi llenguatge de lletrat de l'àmbit judicial genera distància amb el ciutadà, no? El ciutadà necessita d'alguna forma un intèrpret per entendre l'administració de justícia, a no ser que sigui lletrat o que s'hagi llegit moltes lleis, no? I tingui la capacitat de poder entendre aquest llenguatge, no? En aquest sentit creiem que aquí hi ha potencial, no? d'apropar-se al ciutadà amb un llenguatge més planer. Parlàveu del tema de la transparència i això va associat, no, a aquest concepte de, en molts casos, la manca de visibilitat que té el ciutadà sobre el seu procés, no? Passa en qualsevol tràmit que com a ciutadà fem, en l'àmbit de l'administració de justícia també succeeix, no? I és que en molts casos el propi afectat, el propi interessat, desconeix realment com acabarà aquell procés i en quin estat de tramitació està, no? Pel que fa a la pròpia organització interna, hi ha una certa cultura, i aquesta també, no, com a consultors l'hem viscut, una cultura organitzativa que a vegades és reàcia al canvi o resistent al canvi, no? Moltes vegades associada al que és la pròpia costum de com hem vingut fent les coses històricament a l'administració, no? I que és costós iniciar processos de canvi, no? I poder vendre que aquest canvi al final és el millor, no? Que fem coses, no? O proposem coses no per molestar la gent, sinó per millorar el dia a dia de la gestió de l'administració. I l'últim és un tema comú a totes les administracions, no? I és que al final estem en un moment doncs de recursos limitats, no? On al final els recursos s'haurien de posar o s'haurien de prioritzar sobre allò que té un major impacte de cara al ciutadà, com pot ser, no? Projectes que vagin vinculats a la millora, en aquest cas, de l'administració de justícia. Aquest és ràpidament, no, el diagnòstic que nosaltres com a consultors i ciutadans veiem de l'administració de justícia. Sobre tot això, què s'hi pot fer? Doncs es poden fer moltes coses, no? per millorar. Es poden atacar els processos des d'una perspectiva de simplificació, no? Aquí hi ha metodologies diverses per poder abordar processos i proposar millores. Es poden definir nous models organitzatius, és el cas de la nova oficina judicial, no? Que el propi departament, doncs, l'esteu implementant. Al final, aquest nou model persegueix major agilitat i major polivalència dels equips de treball. Es pot atacar la part de la tecnologia, aquest tema és evident, no? El propi projecte de l'EJCAT que esteu tirant endavant és un clar exemple, no? De com digitalitzar i com simplificar en aquest sentit tot el que és la gestió. No podem abandonar la part de les persones, segurament la més important, no? Perquè al final aquesta feina no la fan les màquines ni gent externa, sinó que sou tots vosaltres i els qui participen o treballen a l'administració de justícia. I aquest segurament és un àmbit que s'ha de tractar, no? Pel que fa al propi desenvolupament del talent, de la gent que ja esteu a dins, no? Com es gestiona aquest talent, com s'explota, no? Com es dona repte al treballador públic, no? En el seu dia a dia. Com es reté el talent, no? També des de la perspectiva de la gent bona, com li donem repte continu i com fem que segueixin contribuint a la millora del funcionament. I la pròpia captació, no? Al final l'administració de justícia segueix, no? Incorporant perfils, no? I segurament aquí també s'ha de repensar, no? Com incorporar el millor talent, no des de la perspectiva del qui més se sap les lleis, que és important, i especialment a justícia, no? Però el qui té també capacitat de gestionar, no? I de poder contribuir al canvi en l'administració.
I per últim, està l'última pota, no? Que s'haurien de fer totes aquestes coses, però és que a més s'hauria d'incorporar una pota d'avaluació i millora contínua, no? Si fem moltes coses però no les mesurem, doncs segurament ens quedarem en la intuïció de que suposo que estic millorant, no? O suposo que això va més ràpid o més àgil, no? I aquesta és la part que de fet nosaltres, en aquest cas com a proveïdors del departament, doncs hem estat ajudant, no? a definir el que hauria de ser el model d'avaluació i millora contínua, en aquest cas de l'administració de justícia. Aquest model que veieu aquí, de fet, si passem ja als ítems, és un model extrapolable a qualsevol administració pública, no? És a dir, quan fem una avaluació d'un funcionament d'una administració hauríem d'almenys abordar aquests eixos, no? L'eix de les persones, i això vol dir aspectes com la capacitació professional, si la gent està preparada, està formada, no? per maximitzar el valor de les tasques que fa. Temes ja purament més formals, com és el compliment de drets i obligacions, no? El clima laboral, aquest és un aspecte vital, no? És a dir, bueno, nosaltres que estem al privat, nosaltres anualment fem una enquesta de clima laboral, no? I identifiquem on estan, no? els aspectes de millora i muntem plans ad hoc a totes les unitats de la companyia per posar en marxa coses que milloren aquest clima, no? I aquesta és una enquesta que el primer nivell directiu de la companyia se'l mira com la cosa més important, igual que els ingressos, i els beneficis, perquè si això no està bé, difícilment s'assoleixen, no? els resultats o els objectius més quantitatius, no? I aquest és un aspecte que el sector públic també considerem que s'hauria de treballar molt activament, no? Sabent que hi ha tangibles, no? que com a administració no, l'administració no té com a l'empresa privada, no? hi ha tangibles com vull dir el salari, no? Sí, hi ha coses que no es poden tocar tan fàcilment, però hi ha molts intangibles que al final ens justifiquen el fet d'anar a treballar, no? Cada dia a algun lloc, i és la motivació, el repte, el reconeixement, la visibilitat que es dona a la nostra feina, no? Per tant, considerem que aquest és un àmbit que s'ha de mesurar i que s'han de fer coses sobre això. Val? Hi ha altres aspectes com la pròpia qualitat en l'atenció al públic, no? Abans ho comentàvem, com tractem aquest ciutadà, com ens hi dirigim, no? com ens relacionem i com ajudem, no? a fer-li entendre la situació del procés, no? i en aquest sentit simplificar tot el que és la seva gestió. Aquest és un eix clau, l'altre eix és l'organització. S'ha de poder mesurar en aquest sentit, no? el nivell d'estabilitat, d'interinitat, de reforços que té l'administració, no? Això ho aneu mesurant, però d'una forma potser més automatitzada, no? per veure com evoluciona això, i encara més important els criteris en com es distribueix la feina en un jutjat, no? És a dir, quan entren casos, no? doncs això com es reparteix entre els gestors, els tramitadors i els auxilis, no? És a dir, criteris que permetin eficientar tot aquest procés. Hi ha un altre àmbit vital, que és el tema dels processos. Al final, un indicador per mesurar els processos, la productivitat, i aquí doncs ja estem, no? hem definit indicadors per poder mesurar la productivitat dels jutjats. I per últim, no? en base també a les competències que té el departament, és tot allò que afecta els recursos, no? recursos materials, recursos tecnològics, els recursos vinculats al que és el propi espai, no? Aquí hi ha coses que es poden mesurar, no? i que ens poden donar doncs una mica del pols, no? de com s'està gestionant en cadascun de les unitats avaluades, en aquest cas dels jutjats i les fiscalies. Com us deia, aquest és un model d'avaluació doncs, que en aquest cas hem aterrat a la realitat de l'administració de justícia, però que és un model que podríem aplicar a qualsevol altra administració. Per poder fer això, no? per poder avaluar, doncs s'han d'articular algunes tècniques, no? d'avaluació. Les que estan aquí doncs, són òbvies i segurament, no? les heu aplicat en més d'un cas, no? Hi ha la part vinculada a les dades, aquesta és crítica, és a dir, el departament necessita, no? poder tenir indicadors tant quantitatius com qualitatius que li permetin mesurar en aquest sentit l'estat de situació, no? i els àmbits potencials de millora. Està tot el que afecta més a l'entrevista en profunditat, no? Poder entrar en un jutjat, poder, en aquest sentit, fer reunions de treball, sessions de treball, per entendre la realitat d'aquell jutjat de primera mà, no? no només a través de les dades, sinó a través del qui ho està vivint dia a dia. I per últim, no? En aquest sentit, com a consultors, però en aquest cas com a equips de suport, no? que esteu designats per fer aquesta feina, hi ha una part
també òbvia però important, que és la pròpia observació directa, no? D'arribar a un lloc, no? I poder veure què passa, no? En aquell entorn, com es, no? Com, en aquests criteris, com es distribueix la feina, com es relacionen les persones que treballen conjuntament, com es relaciona, en aquest sentit, els empleats públics amb el ciutadà, no? Coses que ja et permeten tastar, doncs, coses, bueno, de situació actual i àmbits de millora, no? Aquestes tres tècniques són complementàries en qualsevol model d'avaluació, no? S'han de poder articular les tres per acabar tenint unes conclusions de la realitat, de la situació actual. I tot això, no, s'hauria d'articular amb el concepte del pla de millora, no? És a dir, quan s'avalua, es diagnostica una situació i es proposen solucions, tot això s'ha d'acabar aterrant una cosa tangible, que és un pla de millora. Una sèrie d'accions a executar amb una sèrie de responsables, uns indicadors i uns temps associats, no? De tal forma que, a més, aquest pla sigui un pla, conjunt. Aquest no és un pla que els equips de suport defineixen, no, en base a una realitat que han observat, sinó que és un pla que es construeix directament amb la gent del jutjat, havent entès aquella realitat i proposant accions que al final haurien de ser conjuntes i comunes, no, amb el compromís de fer determinades coses que millorin aquesta gestió. A part del pla de millora, nosaltres en aquest sentit, no, des del primer dia ho vam veure clar, també coneixent com funciona l'administració, que s'han d'articular mecanismes, aquests intangibles que comentàvem abans, no? Vinculats al que és el reconeixement, la visibilitat, no? D'aquells equips en cadascuna de les unitats avaluades, no? Que tenen la capacitat d'implementar canvis i de poder objectivar millores, no? Això, doncs, des del primer nivell, directiu o polític de l'administració, s'hauria de donar el reconeixement i la visibilitat d'aquells equips que realment tenen la voluntat d'introduir canvis i millorar la gestió. Aquí veieu una mica el pla global d'implementació que en el seu dia vam definir conjuntament, no? Per poder abordar un procés d'avaluació cal fer una sèrie de coses prèviament, no? Cal definir concretament quins objectius es persegueixen d'avaluació, en aquest cas de l'àrea de millora contínua, no? Que el departament ha constituït. El propi dimensionament, és a dir, no pots avaluar si no tens gent que està ja, que no està en el dia a dia, no, d'aquest funcionament del jutjat, però que té la capacitat d'ajudar, no, a mesurar i avaluar. L'altre punt és això que posa aquí, anàlisi estratègica, és quines dades tenim per poder mesurar i avaluar, no? Que això, doncs, ho hem treballat conjuntament, i quines dades tenim també del propi clima dels jutjats, val? La part de formació, de fet aquí esteu molts dels integrants d'aquest equip de millora, no? On heu estat treballant en tot el que és la preparació prèvia per poder abordar l'avaluació, la pròpia implementació i tot aquest procés, igual que estem parlant d'avaluació i millora contínua, ha d'incorporar una part de millora contínua també de la pròpia avaluació, no? Hem definit un model que s'ha de tastar i segurament a mesura que es testi i que tinguem noves dades, segurament haurem de canviar, doncs, indicadors o àmbits d'anàlisi que ens permetin, no, millorar de forma contínua el propi model d'avaluació. Tot això ha d'anar acompanyat d'altres intangibles, no? Que és el que els consultors anomenem la gestió del canvi, no? És a dir, no, tot això no funciona definint un model, formant o designant un equip, sinó que això s'ha de estendre a l'organització, no? S'ha de fer a la gent partícip d'aquest model. I això normalment ha d'anar acompanyat, doncs, d'un pla de comunicació que permeti donar a conèixer aquest equip d'avaluació, aquest model, no? I l'objectiu principal, no? S'ha de comunicar molt bé quin objectiu es persegueix. L'avaluació no té un objectiu, o sigui, té un objectiu positiu, no té un objectiu d'intromissió ni de penalització, al contrari, no? L'avaluació el que persegueix és poder diagnosticar una situació actual amb l'objectiu de definir millores, no? Per tant, això s'ha de comunicar molt bé, s'ha de comunicar que aquí no venim a ingerir en la realitat, no venim a molestar, venim a contribuir al canvi i a la millora, no? De la realitat de l'administració de justícia, a part d'acompanyar-ho, com apareix aquí, amb formació associada, tant als equips de millora com a la pròpia, en aquest sentit, als destinataris de l'avaluació. Últim, i acabo, perquè tot això funcioni, què ha de passar, no?
Nosaltres hem implantat altres models d'avaluació en altres administracions, a vegades amb menys o més èxit, no? Ens agrada que tingui èxit, perquè al final hi dediquem un temps, no? I posem tot el nostre esforç, i més enllà de que ens paguin, no ens contentem només en que ens paguin, no? Ens agrada poder contribuir al canvi, de que la feina que fem conjuntament serveixi per alguna cosa. Llavors, identifiquem 5 factors que han de passar perquè això funcioni, no? Un primer punt és la direcció, és a dir, això, com qualsevol projecte, això no funciona si no hi ha un nivell polític i directiu, no?, que s'ho creu i que està disposat a tirar endavant, no?, i a reconèixer la importància que té l'avaluació, no?, en la gestió d'una realitat tan complexa com és l'administració de justícia. Després hi han d'haver equips, i ho comentàvem abans, hi han d'haver equips mixtes, no?, equips d'avaluadors, no?, equips de suport, però també el propi equip de negoci. Nosaltres li diem negoci a aquell que està en el dia a dia gestionant una realitat, en aquest cas en un jutjat, una fiscalia. I aquests equips han de treballar molt de la mà. Aquí no hi ha observadors i observats. Aquí hi ha un equip conjunt, no?, que analitza una situació i defineix millores. S'ha de ser flexible, doncs com a tota la vida, no?, però definim un model, l'hem de tastar, hem de poder, no?, compartir-lo i segurament l'haurem de canviar, no?, i més enllà de la flexibilitat, doncs potser tenim algunes traves pel camí, no?, que haurem de veure com gestionem per poder, en aquest sentit, tirar endavant un projecte que tots ens creiem, no? El tema de les dades, soc reiteratiu, segurament avui sortirà més d'una vegada, no?, també vinculat a aspectes com la pròpia transparència, però aquest és, o sigui, això és la font de tot, és a dir, deies abans el bastonet, no? Nosaltres hem vist la realitat del bastonet d'altres administracions, en aquest cas també a la pròpia administració de justícia de Catalunya, no? Això, el bastonet, hauríem d'anar veient com, no?, com li donem una finalització, no?, i com som capaços de començar a tractar les dades d'una forma més o menys automatitzada. Val? I l'últim, la pedagogia, no? Repeteixo amb el que ja dèiem, però tot això no funciona si no s'explica bé, si no es fa tothom partícip de les avantatges del model, no?, i si en aquest sentit si no es propaga, no? I aquesta és una mica l'explicació que nosaltres, no?, volíem fer. En aquest sentit, reafirmar-me, no?, que la part d'avaluació és clau, que és un aspecte que històricament les administracions potser no li han donat la prioritat que té, no?, i que considerem que és un àmbit bàsic per poder treballar precisament sobre la pròpia millora contínua en l'administració. Moltes gràcies, Albert. Bé, crec que l'explicació, la ponència de l'Albert ens ha ajudat a tots, no?, a tots a entendre millor de què és aquest nou projecte, no?, que està immers al departament. Sí que li agraeixo també la introducció que ens ha fet sobre el paper de la consultoria, perquè jo mateixa he anat evolucionant amb el coneixement i la percepció que tinc dels consultors externs que col·laboren amb l'administració. Jo, que vaig començar de tècnica al departament, era molt crítica al principi amb les consultories, perquè no entenia certament el seu paper. Jo deia, però si el coneixement ja el tenim els treballadors que han de venir de fora a explicar-nos la feina, si els que coneixem som nosaltres al nostre dia a dia, no? Però certament, a mesura que vas evolucionant o vas assumint responsabilitats, sí que veus que el dia a dia de la feina també, primer, t'impedeix a trobar moments per poder reflexionar, planificar, entendre la situació, buscar solucions, i aquest suport extern d'uns professionals, no?, que tenen una visió de diferents administracions que han viscut diferents problemes i han proposat diferents solucions i han dit el que deia Albert, no?, provem, tastem, corregim aquest prova-error. A nosaltres, que tenim responsabilitats de gestió, reconec que ara són vitals. O sigui, tenir una visió d'un assessor extern o dintre de la unitat, també tenim com és el rol del gabinet tècnic, no?, assessors interns, doncs conjugar aquestes dues visions ens ajuda molt a l'hora de poder decidir i de poder millorar, que és del que es tracta. Jo sí que prenc nota, per les responsabilitats òbviament que tinc avui en dia amb recursos humans i materials, d'on s'ha de posar el focus en un dels aspectes, perquè de la meva àrea de negoci, que dic jo, certament això ja ha sortit en altres taules, tot el tema de la captació del talent,
de desenvolupar, no?, les capacitats de la gent. Tot el tema de la carrera professional l'hem vist molt necessària, però també tot el tema que deia l'Albert del clima laboral. Realment a l'administració de justícia, que ja fa molts anys, alguns representants aquí dels treballadors que tenim que van passar una avaluació, no?, de riscos psicosocials dels treballadors de justícia i que òbviament els resultats no eren, eren bastant desmotivadors i insatisfactoris, vull dir, la gent està sotmesa a una sèrie de riscos psicosocials, el clima a vegades està molt carregat de feina, molt tensionat, i no és fàcil treballar a l'administració de justícia. Ara bé, també em preocupa, lligat amb això, tot un àrea que jo penso que també s'ha de treballar, que és tot el tema de la cultura corporativa, no?, que en diem, perquè jo em posava en el lloc quan deies les dades, Xavier, no? Imagineu-vos un col·lectiu de treballadors que cada vegada que l'avaluen els seus ciutadans, no?, els que tu li estàs oferint el servei, t'avaluen negativament any rere any, any rere any, any rere any. Jo em poso en el lloc, que jo també ho soc, estic amb excedència, no?, dels treballadors de l'administració de justícia, això ha de desmoralitzar a vegades també, no? T'ha de dir, home, si jo estic fent una feina, et consideres un bon professional, t'hi dediques moltes hores i poses els teus esforços, que vegis aquest resultat, doncs l'autoestima a vegades pot quedar tocada. Per tant, penso que és important posar en valor tota la tasca que es fa a l'administració de justícia, des dels de dalt, des dels titulars, dels jutges, magistrats, lletrats, no?, metges forenses, gestors, tramitadors, auxilis, els operadors. En el fons gestionem un dret fonamental, no?, que és el dret a la tutela judicial efectiva, el dret a la justícia. S'hauria de posar més en valor, no?, i una mica enorgullir-nos tots, no?, d'aquesta tasca que es fa. Per tant, jo penso que des del departament tenim clar el focus on estan, les disfuncions, algunes organitzatives s'hi està treballant, tecnològiques s'està treballant, però és certament la part, la part humana, no?, on cal un focus encara més clar. Bé, ens en portarem molts deures avui. Sempre de les taules rodones sortim amb molts deures, no?, l'administració, però està bé que anéssim treballant, insistint, per el que deia, sobretot hi ha un canvi de pedagogia cultural i que és bona aquestes ponències, no?, anar interioritzant tots aquests deures i aquests valors. Bé, si us sembla, director, fem una pausa ara pel cafè. Quina estona tenim? Perquè això ja és l'organització, uns 20 minuts, uns 20 minuts de pausa, i reprenem amb les dues taules ponències que queden. Gràcies.